La Paeria de Balaguer organitza del 23 de maig a l'1 de juny el 5è concurs Flors als Balcons per tal de guarnir els balcons i jardins de la ciutat i fer l'entorn més bell i agradable. Com en les anteriors edicions, aquest concurs potencia la implicació dels veïns i veïnes amb l'augment de zones verdes i presència de flors en les façanes i racons de la ciutat, creant un entorn més agradable i millorant el paisatge urbà i la qualitat de vida de la ciutadania. Aquest any es mantenen les mateixes categories de l'any passat, del 2021. Així ho ha explicat el Paer en cap Jordi Ignasi Vidal durant la presentació d'aquest dimecres. Fem el de balcons del centre històric, fem la part també de comerços, fem també balcons i jardins de tot Balaguer. Per tant, el que es tracta és que durant aquesta setmana doncs la gent ho pugui veure, es pot votar per xarxes, a part, evidentment, hi ha un jurat que especialitzat que donarà un tom i acabarà donant els premis més oficials, i els premis sempre el que fem és que vagin amb despesa, no? La categoria d'aparadors de botigues o establiments públics es manté davant la bona acceptació de l'any passat i per tal que les flors omplin els aparadors del comerç local i donin color a la via pública. Com a novetat aquest any, la Paeria obsequiarà amb una planta de flor a les 150 primeres inscripcions. La idea és donar una planta de flor als 75 primers inscrits de forma online per internet i als 75 primers inscrits de forma presencial. Les inscripcions seran del dia 1 al 14 de maig. La setmana que ve ja es podran fer les inscripcions. Es podran fer, com hem dit, per internet, i llavors hi haurà també un punt d'inscripció a qui vagi a l'entrada de l'Ajuntament, i si no, doncs a la recepció també ja tindran els documents per fer les inscripcions. Dins del projecte Viles Florides, del qual forma part la ciutat de Balaguer des de l'any 2018, la presència de zones verdes i flors a la ciutat és un factor de gran valor per mantenir la capital dins d'aquesta aposta de ciutat. Els anys 2020 i 2021, Balaguer va ser reconeguda amb 3 flors d'honor i durant el mes de setembre es donarà a conèixer la distinció d'aquest any 2022.